cicle de conferències d'estiu a l'Estiu Recerca que organitza el grup de recerca de Cerdanya. Avui tenim amb nosaltres el Lluís Obiols, que és historiador de la Rugell, concretament de Drac, que no sé com ho puc dir. És president de l'Institut d'Estudis Comarcals de la Rugell i com a especialista en el tema dels bandolers ens farà una conferència sobre Nyerros i Cadells. Aquest any, a la Festa Major de Puigcerdà, s'han instaurat les colles com a altres llocs de Catalunya. Concretament s'han agafat el nom de Nyerros i Cadells i bueno, volíem explicar també una mica d'on venia tot el tema aquest de les colles de Nyerros, que eren els Nyerros, que eren els Cadells, i li vam demanar a Lluís, que entén bastant d'aquest tema, que té algun llibre també sobre, per exemple, l'Ocell de l'Arxega i un de l'Andolés, que ens parlarà una xerrada sobre el tema. Bé, us deixo amb ells. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, gràcies a l'Enric i al grup de recerca de Cerdanya per la proposta de fer aquesta xerrada que, com ens ha explicat ara l'Enric, és molt oportuna aquest any, eh? Parlant d'Nyerros i Cadells i amb aquesta novetat de la Festa Major de Puigcerdà d'aquest any. La idea meva era fer una mica de visió general sobre què és el bandolerisme dels segles XVI i XVII per entendre realment què són això dels Nyerros i dels Cadells. Realment veure que, en últim terme, és una denominació simplement d'unes quadrilles de bandolers. I per entendre tot això, realment hem de saber què és el bandolerisme i sobretot què no és. Això suposo que s'ho hauria de veure, sí. Bé, començarem amb aquest gravat de Gustave Flaubert, que segurament en el primer moment pensarà ni això que té a veure. És una edició del Quijote de Cervantes, amb la que ens diu exactament això, els llegeixo literalment, que segurament vol més llegir Cervantes que no vas escoltant a mi. Ens diu això: levantóse Sancho y desvióse de aquel lugar un buen espacio, y yendo a arrimarse a otro árbol, sintió que le tocaban en la cabeza, y alzando las manos, topó con dos pies de persona, con zapatos y calzas. Tembló de miedo, acudió a otro árbol y sucedióle lo mismo. Dio voces llamando a Don Quijote que le favoreciese. Hízolo así Don Quijote, y preguntándole qué le había sucedido y de qué tenía miedo, le respondió Sancho que todos aquellos árboles estaban llenos de pies y de piernas humanas. Tentólos Don Quijote y cayó luego en la cuenta de lo que podía ser, y díjole a Sancho: no tienes de qué tener miedo, porque estos pies y piernas que tientas y no ves, sin duda son de algunos forajidos y bandoleros que en estos árboles están ahorcados, que por aquí los suele ahorcar la justicia cuando los coge de 20 en 20 y de 30 en 30, por donde me doy a entender que debo de estar cerca de Barcelona. Bé, comencem bé, eh? Comencem bé i comencem amb una de les cites potser que va fer més universal el bandolerisme, el que s'ha dit el bandolerisme català del barroc, clar, evidentment, la difusió del Quijote, saben vostès que és dels llibres que ha tingut segurament més difusió a la història europea, i bé, una de les coses que s'identifica quan s'aproxima Don Quijote a Barcelona és els bandolers penjats als arbres, i posteriorment en una altra escena, ja no la citarem, apareix un tal Roque Guinart, que no és ni més ni menys que el conegut però a Roca Guinart, aquest és el text. Però Roca Guinart és un bandoler també d'aquests cèlebres, fill de l'Ost, i veurem simplement dos casos que segurament tots coneixeran, però en Roca Guinart i Serrallonga, dos casos molt cèlebres, i veurem simplement com aquesta fama ha anat creixent des de fa molt temps. En el cas de Parat Roca Guinarda, a Olost mateix hi ha un centre d'interpretació dedicat a ell, còmics, contes infantils, el gegant d'Olost és el Parat Roca Guinarda, o a Barcelona, el carrer de Perot lo Lladre és ni més ni menys que Perot Roca Guinarda, per tant veiem que té una repercussió prou gran. Molt més encara amb el cas de Serrallonga. Des de la novel·la de Víctor Balaguer de mitjans del segle XIX, que aquí veiem amb una traducció al català de la 5a edició castellana, fins a sonets i obres diverses sobre la mort d'en Serrallonga, pel·lícules als anys 40, la famosa i polèmica minissèrie de TV3 de fa pocs anys, o una cosa tan senzilla com el disc Torna, torna Serrallonga dels Esquirols, que també d'alguna manera va popularitzar aquesta vessant potser idealitzada d'un bandoler romàntic, un bandoler heroi del poble que defensa uns ideals molt, molt universals. I finalment, un aspecte que crec que és important, la sèrie de TV3, La memòria dels cargols, que si em permeten la llicència crec que és la millor sèrie d'història de Catalunya que s'ha fet mai, amb la qual el capítol dedicat al bandolerisme comença amb aquesta frase, amb un assalt, amb el que el primer que es pregunta és als assaltants si són nyerros o si són cadells.
Són nyarros o cadells perquè són dos de les grans bandositats, dos de les grans parcialitats, de les dues faccions, dels dos grups de bandolers que al segle XVI i XVII van arribar a dividir tot Catalunya, i que és una mica el que intentarem veure avui i intentarem entendre, com els deia, què és i què no és. Què és aquest bandolerisme català del barroc, fent servir l'expressió que va fer cèlebre Joan Reglà als anys 60, és un dels grans estudiosos del bandolerisme d'aquest moment. És un bandolerisme que és diferent d'aquell del segle XIX, el bandolisme andalús del Curro Jiménez, per exemple, és un fenomen molt diferent, i amb el qual veurem que hem d'entendre realment què passa en cada cas. Cap cas és igual, res és blanc ni és negre, i el que hem de veure molt clar és cada assalt, cada família de bandolers, cada problema, quin rerefons té i què és realment el que el motivi. Anirem primer de tot a desmuntar uns quants mites. Segurament també tots vostès han sentit a parlar i han llegit i han vist pel·lícules de Robin Hood, que diuen que robava els rics per donar als pobres, si em permeten una llicència de l'acudit gràfic aquest que he trobat molt oportú. Aquest mite del bandoler heroi del poble, del bandoler que roba els rics que estan abusant dels pobres, que reparteix la riquesa, que és un personatge molt idealitzat, molt romàntic i molt popularitzat per les pel·lícules de Hollywood. En tot cas, si anem a mirar què és el que passa a nivell històric, evidentment els bandolers roben els convois de moneda, el que hem vist tots a les pel·lícules, que són monedes del rei, monedes dels poderosos, monedes dels grans ordres religiosos, però que no es reparteixen als pobres, evidentment, se les queden els que l'han robat. Són bandolers que saltegen els camins, que roben el primer que passa a tothom. Evidentment roben més els rics perquè porten més diners i per tant surt més a compte el robatori, però no és pas un bandolerisme selectiu en absolut. Que ataquen pobles d'una manera, diguem-ne, poc curosa amb les classes més populars, que coaccionen a la gent que viu, que roben diners, roben menjar, amenacen, incendien collites, incendien pallers, per tant, no es tracta pas de robar els rics per donar als pobles. Això ens porta a plantejar un cert dilema entre el que un altre historiador famós, Hobsbawm, des del punt de vista de l'antropologia, va plantejar com un bandolerisme social, això de som una gent revolucionària, una gent molt popular, el que volem és que reparteixi equitativament la riquesa i que tothom millori el seu nivell de vida. És una teoria, i el que realment sembla més aviat aquest bandolerisme aristocràtic, aquest bandolerisme protegit per la noblesa i que té com a objectiu molt clar el màxim guany econòmic del qui el protagonitza. Anem a mirar més mites. El bosc de Sherwood, el bosc de Sherwood de Robin Hood, que també surt a les pel·lícules i a més veieu per nivell turístic no l'han sabut aprofitar molt bé. El bosc de Sherwood, al final, és una idealització no tan idealitzada, sí que té un fons de realitat. El bosc, com a tal, és una font d'aliments, és una font de llenya, per tant, una font d'escalfor, és un amagatall extraordinari. Sherwood, o les guilleries, llocs mítics de Serra Llonga, però també llocs més propers, la Vall de Querol. La Vall de Querol és un particular bosc de Sherwood Cerdà, amb el qual la vall tancada, estreta, controlada pels tres castells de Puigcerdà, Querol i la Torre Cerdana, els dos estrems i al mig de la vall, és un lloc de refugi extraordinari, sobretot com a responsable dels castells, és un dels amics o protectors d'aquests bandolers, cosa que passa freqüentment en aquest cas. Per tant, a més és una via de pas obligada, un lloc en el qual els mercaders van i venen de l'Arieja i del comtat de Foix, i per tant hi passen mercaderies, hi passen diners, és un lloc ideal per robar. Però també el Baridà. El Baridà centrat a Marsèguel, que no s'aprecia molt, però està exactament aquí al mig d'aquesta fotografia, d'aquesta vall que es pot veure, on podem veure aquest relleu abrupte, emboscat, complicat, amb moltes valls laterals, on a més després veurem que hi ha moltes senyories diferents, per tant hi ha molts petits poders, està molt fragmentat, per tant són llocs ideals perquè les quadrilles de bandolers s'hi puguin amagar. Príncep dels Lladres, bé, líder de delinqüents, segurament, fins a un cert punt. Un primus inter pares, ha dit algú, bé, fins a un cert punt, també, pensem que els repartiments dels motins són equitatius per una qüestió absolutament pràctica, per evitar enveges i possibles delacions que hi pugui haver a la justícia. Això ens porta, i començo a acabar amb aquests episodis teòrics, ens porta a plantejar una altra vegada aquests conceptes, si és aquest bandolerisme social, si és un bandolerisme protegit per la noblesa, el que en el cas anglès s'ha dit el feudalisme bastard, no en entrarem ara a parlar perquè és un tema complex i
quadrilles afins, aquests amics armats, en podríem dir, és una mesura de defensa i una manera també d'imposar els propis interessos. Si, per exemple, jo em barallo amb l'Enric, som dues persones, però si jo, per un cas que segurament coneixerem de prop, jo amb tots els socis de l'Institut d'Estudis Comarcals de la Urgell ens barallem amb l'Enric i tots els socis del grup de recerca de Cerdanya, fem més por, fem més por i tenim molta més capacitat d'atacar-nos mútuament i de defensar els nostres propis interessos. És també aquest element a tenir en compte. Revolucionari, bé ho hem dit, es coerciona, s'ataca, es saqueja, es crema a tothom, independentment, i s'ha plantejat també si és un canvi amb ordre establert d'aquest punt de vista revolucionari o simplement és que s'aprofita la situació existent, insisteixo, per tenir aquest benefici propi absolutament particular. Vistes aquestes qüestions, que són alguns dels grans debats del bandolerisme que fa 50 anys que es van debatent, és un aspecte que tot sovint va sortint i que en els diferents àmbits acadèmics es van treballant. Hem d'entendre què està passant en aquell moment, a Catalunya, als segles XVI i XVII. És un moment de molts canvis, a molts nivells que anirem veient. Clar, un moment de canvis sempre, en qualsevol àmbit, en la vida personal, familiar, en la vida d'un estat, són moments de conflicte, són moments de tensió, són moments en què la realitat que era vigent fins a aquell moment ja no comença a funcionar i segurament la realitat que al cap d'uns anys estarà en marxa encara no s'ha assentat suficientment. Per tant, hi ha un problema d'acabar de veure ben bé quines són les dinàmiques i cap on van aquests canvis, cap on dirigeixen la societat. Això està passant a Catalunya al segle XVI i XVII. Venim de la monarquia, reis catòlics, aquests reis que han generat molta historiografia i molta polèmica i en continuen generant, amb la qual tenim una reina de la corona de Castella amb un rei de la corona d'Aragó que es casen, per tant, sí, ells es casen i el que es fa simplement és unir dues persones de manera que els seus descendents tindran els diferents regnes procedents de via materna i de via paterna. Podríem parlar de situacions polítiques actuals que segurament no venen al cas, però en tot cas són regnes diferents, amb institucions diferents, amb dinàmiques polítiques diferents i amb interessos diferents que es continuaran mantenint durant tota l'època moderna. Evidentment, com segurament tots vostès saben, a partir d'aquest matrimoni Castella té molt més pes, la cort es trasllada allà i moltes decisions es prenen des de Castella. És el moment en què es crea, per exemple, el Consejo de Aragón, que és un consell que des de Castella decidirà sobre els aspectes dels diferents regnes de la corona d'Aragó. Per tant, és un moment, com deia, de molts canvis. Aquella cort que havia estat sempre vinculada a Barcelona, a Perpinyà, posteriorment a Nàpols, en aquell moment se'n va cap a Castella, com deia, amb un funcionament diferent. És un moment també amb el que es va centralitzant cada vegada més el poder estatal. Fins a aquell moment hi havia tota una sèrie de petits nobles locals, de petits senyors, que tenien els seus petits castells, com aquest és el castell de Querol, el que en quedi, que déu-n'hi-do, els petits senyors que el que tenien era un control quasi absolut del seu territori, independentment que fos frontera, perquè després en veurem les fronteres en aquell moment són molt diverses i són moltes, són molt diferents de com les entenem avui. En aquest moment això està canviant. El poder central, la monarquia, cada vegada està pretenent controlar més directament el poder a la frontera. Aquests petits nobles, això no els interessa, els estan ocupant d'alguna manera el seu espai de poder. Fins al punt que, perquè vegin on arriba aquest interès de la monarquia, per exemple, l'any 1535 es planteja enderrocar els castells de Querol i de la Torre Cerdana, entre molts altres, per evitar que aquests petits nobles s'hi facin forts i puguin imposar el seu criteri. El que es planteja a tota la monarquia és eliminar aquestes petites fortaleses i construir grans fortificacions sota control reial. Aquesta és la ciutadella de Jaca, que és una ciutadella construïda a finals del segle XVI, i és un d'aquests exemples. El que es pretén des de la monarquia és treure aquesta petita noblesa, eliminar aquestes petites xarxes de poder local de la petita noblesa i que la monarquia directament controli la zona fronterera amb tot el que això implica a nivell econòmic, a nivell militar, amb un procés que s'anirà allargant durant molt temps. Una fita molt clara serà el Tractat dels Pirineus. El 1659, amb el Tractat dels Pirineus, la frontera, com vostès saben, s'acosta aquí, a 20 quilòmetres d'on som ara, i a més el que genera això a nivell de tensions entre les grans monarquies. En aquell moment és, per exemple, quan es construeix la fortalesa de Montlluís i pocs anys després la fortalesa de Castellà.
castell-ciutat per part de les respectives monarquies francesa i hispànica. Per tant, aquest procés s'allargarà molt amb el temps, però s'anirà produint. El control de les guerres internacionals, aquesta frontera que es controla, en aquest cas, des de les corts centrals de Valladolid o de Madrid i de Versalles o de París, amb intents per això d'evitar el control, també. Pensem que aquells moments de canvis que dèiem abans que generen aquestes tensions, miren també de trobar sortides per continuar fent el que s'havia fet sempre. Un cas molt clar són els tractats de vigues i parceries. Són els tractats de lliure comerç, els tractats de pau, els tractats dels acords per poder portar el bestiar a pasturar la muntanya, per explotar les aigües, la fusta, que es produïa entre la gent dels dos costats de la frontera per poder mantenir el veïnatge que havien mantingut sempre. És el cas, per exemple, dels tractats entre Querol i Merens, o si anem molt més enllà, casos, per exemple, com el tractat del Pla de Rei, que és un dels grans tractats de lligues i penseries que es produeix el 1513 a la Vall d'Aran i que agafa la Ribagorça, el Bearn, Comenge, Cuseran, la Vall d'Aran, el Pallars, just l'any després de les guerres del Regne de Navarra. Per tant, en un moment en el que diuen els reis estan en guerra, molt bé, és el seu problema si estan en guerra, nosaltres com a veïns no ens farem la guerra, hem de continuar bé visquent com hem fet sempre. Per tant, aquesta guerra internacional i aquests conflictes de frontera també intenten ser una mica superats per les comunitats que hi han de viure al dia a dia. Fronteres, com diem, per això que són molt diferents. Aquesta imatge és del Palau dels Reis de Mallorca, a Perpinyà, i segurament en el primer moment molta gent pensa què hi fa el Palau dels Reis de Mallorca a Perpinyà. Bé, hem de tenir present que els comtats de Rosselló i Cerdanya en un determinat moment formen part del Regne de Mallorca. Són territoris que canvien sovint de mans, són territoris que després tornen a passar a la Corona d'Aragó, que després s'empinyonen a França, posteriorment tornen a passar a la Corona d'Aragó, finalment amb el Tractat dels Pirineus tornen a passar a França. Per tant, aquestes fronteres, que per exemple aquí les podem veure, varien molt, canvien. No només aquestes fronteres entre realitats monàrquiques, el que podríem dir a data d'avui, estatals, en aquell moment segurament encara no és el terme més adequat, sinó també fronteres després a nivell molt més local, com anirem veient, fronteres entre senyors diferents. A més, més canvis encara, les corts que són aquesta assemblea de poders del país que es reuneixen juntament amb el rei per acordar els problemes que té el país i les possibles solucions. A partir del segle XVI, quan la cort marxa cap a Castella, hi ha cada vegada més una monarquia amb una visió absolutista del poder, les corts es convoquen molt poc sovint. I això, a més a més, genera un malestar entre la noblesa del país. Per què? Perquè les corts, a part de ser un molt bon lloc per fer contactes, per parlar amb la gent i per estar prop del rei, és el lloc on es resolen els conflictes, on es presenten greuges i on es resolen, on d'alguna manera es posen solucions als problemes del dia a dia. Les corts habitualment es feien cada 3, 4, 5 anys. En aquest moment se'n fa molt poques i quan passa 20, 30 anys que no hi ha corts, aquells conflictes s'han anat acumulant, s'han anat enquistant, s'han anat fent grans i per tant cada vegada hi ha més malestar. Per tant, això fa també difícil una relació fluida entre les autoritats i aquesta petita noblesa local que, com veiem, ha anat quedant de banda i cada vegada en queda més. Més agreujants. És un moment en el qual hi ha molta immigració occitana. Venim de les crisis de la Baixa Edat Mitjana, un moment en el qual el país queda molt despoblat. A més, amb aquest llindar d'un mig milió d'habitants, amb el qual a partir d'aquí segurament hi comencen sempre problemes per falta d'aliments, per problemes de salut, les tres grans problemes de l'edat moderna, la pesta, la fam i la guerra, les malalties contagioses, la falta d'aliments i les guerres que, quan la població es comença a recuperar, tornen a frenar una vegada més el creixement demogràfic. Tot això, en un moment complex, amb molts immigrants, que el que provoquen també és un sentiment antifrancès brutal que provoca expulsions de francesos a nivell general, però també a nivell local. En el cas de Puigcerdà se'n documenta més d'una, un cas molt típic. Hi ha guerra en França, els francesos poden actuar com a espies, per tant, els francesos fora de la vila que marxin. Això genera aquestes tensions difícils. I encara una altra que no és menor. En aquest moment, al segle XVI, apareix la reforma protestant, la reforma luterana i calvinista. I amb les guerres de religió que es generen durant moltes dècades, amb molts problemes al nord, que a més pensin que genera una por, una psicosi col·lectiva per part de les jerarquies catòliques enorme. Tenen una enorme por que hi hagi un contacte
contagi protestant des del nord cap a, cap a la monarquia hispànica. Això arriba al punt de crear nous bisbats a la frontera, és la reforma, per exemple, del cas del bisbat de Jaca, o, per exemple, amb la creació del bisbat de Solsona, que es crea de nou a partir del 1590, per actuar una mica com a tap ideològic a tota la frontera francesa. En aquest cas és una imatge de Foix. Foix és una de les localitats castigades prou durament per les guerres de religió, i Foix és aquí mateix, a més a més. Per tant, aquesta psicosi que té el bisbe de la Seu i els canonges de la Seu, però que té també, per exemple, la comunitat de preveres, el col·legi de preveres de Santa Maria de Puigcerdà, o simplement els rectors de cada localitat, és un altre font de tensions important. Abans parlàvem de les fronteres, i vull acabar aquesta part de fronteres i de qüestions així més, més teòriques sobre el moment, amb un aspecte que a vegades ens sorprèn molt, les fronteres jurisdiccionals. Nosaltres estem acostumats que tenim un poder polític i un poder judicial, teòricament separats, entrarem a valorar el tema, amb el qual l'Estat té el monopoli de la violència. La violència vol dir de l'exèrcit, però vol dir també de l'exercici de la justícia. Però si avui ens barallem i volem fer com s'ha de fer, anem a uns jutjats que depenen d'un ministeri, per tant depèn de l'Estat. En aquest moment això és molt diferent. Cada localitat és d'un senyor jurisdiccional i cada senyor té la potestat d'exercir justícia al seu territori. Cas molt clar del que parlarem avui. Això és el Veridà, Arsèguel, que veurem que és un dels grans focus de bandolerisme no només de la Cerdanya, sinó de tot Catalunya. Arsèguel, Vilanova de Granat i Arança són localitats que són de la família Cadell, una família noble, de petita noblesa, que són, o van ser, els que donaran nom als Cadells, els Nyerros i Cadells. Però tot aquest seguit de localitats són dels canonges de la catedral de Santa Maria d'Urgell. Aquestes altres són directament del rei, depenent de la monarquia. Cava és de la família Sant Martí, una altra família de la petita noblesa urgellenca. Castellnou de Carcols i Toloriu són de la família Lordat, una altra família noble. En Sovell i el Queforadat són dels vescomtes d'Èbol. Per tant, veiem que hi ha un veritable mosaic de jurisdiccions amb el qual, i això no és secundari, cadascú té dret d'exercir justícia als seus pobles, però no als pobles veïns, perquè són d'un altre senyor. Per tant, si jo delinqueixo a Toloriu, em pot jutjar la família Lordat, però si en Toloriu em ve a Arsèguel, ja no em poden jutjar. I si d'Arsèguel delinqueixo una altra vegada, allà em pot jutjar la família Cadell, que és el senyor d'Arsèguel. Però si d'allà me'n vaig a Cava, tampoc em poden jutjar, perquè és una altra família. Per tant, veuen que és molt fàcil delinquir i sobretot és molt fàcil evadir la justícia. És un tema, a més, que l'hem de tenir en compte si valorem que molt sovint molts d'aquests petits nobles, com veurem, estan plenament vinculats al bandolerisme. Ho acabem de dir, Arsèguel és de la família Cadell, els Cadells són un dels grans protectors de bandolers. O sigui, ells són els que teòricament han d'exercir justícia a aquestes localitats. Per tant, tot és més complex del que aparentment podria semblar. Per entendre què és el bandolerisme, hem d'entendre un concepte una mica difícil d'entendre a vegades, que és el de la guerra privada. La guerra privada és un concepte fonamental que té un origen a l'edat mitjana en el nostre país. És una qüestió legal i regulada que el que permet és arreglar conflictes de manera obertament violenta entre famílies nobles sense demanar permís a ningú, simplement seguint un procediment, podríem dir, reglat malgrat tot. Això està regulat ja als usatges de Barcelona i es basa en un procediment molt similar, en un desaiximent no és res més que un desafiament. Ara en veurem exemples. Hi ha un termini de temps que s'ha d'esperar fins a començar aquestes accions violentes. Però això és legal, entre la noblesa, aquest és el problema. A partir del segle XVI, aquests moments de canvis que dèiem, això es generalitza i això fa que realment el dia a dia del país estigui absolutament condicionat per aquests enfrontaments entre partides de la noblesa. Això que segles abans ho feien els petits nobles entre ells, i entre ells s'arreglaven, es mataven i feien el que volien, molt bé, i es ho faran també. En aquest moment no, en aquest moment ho fa molta gent i es generalitza. El desaiximent s'ha de fer per escrit, s'ha de fer amb un cartell de desaiximent que es fa públic, es penja en un lloc públic, i és el que serveix d'avís a la part contrària. Veuríem algun exemple, no s'espantin amb la lletra. La lletra és volgudament impersonal i volgudament forçada perquè no ho reconegui qui l'ha escrit. En aquest cas, intentarem llegir-ho perquè vegin una mica el contingut. Mossèn Trobo, això és a qui va dirigit. Per causa del vostre mal parlar i atreviment que teniu
dient lo que sol pensar no devíeu, de persones tals, per sol, Ramonet Xanxo, per dar-vos a conèixer lo que vos dieu, que us ha trencada paraula i promesa, lo que falsament alegau, o sigui, això que digueu que us han trencat paraula, que us han trencat paraules, que us havien donat paraula de que no us ha de venir i no ho han complert, eh? Lo que falsament alegau, com vos siau aquell trencador de paraules i promeses, i no vos, i vos hi culpau, que era la part estrictament del... Això és la justificació, la part del desaiximent és molt clara, per dar-vos càstig com mereixeu, de tals atreviments, perdoneu, com mereixeu tals atreviments, vos desafio, passats 5 dies en béns i persona, amb el vostre car amic mossèn Amorós. Per tant, mossèn Trebó i mossèn Amorós, que es preparin, perquè d'aquí 5 dies us poden atacar, matar, fer el que vulguin, i és legal. És legal perquè han seguit el procediment correcte. És un exemple. Veurem un altre exemple molt diferent, però que és prou significatiu. Un altre exemple, en el que ens diuen, ja a la segona línia, no es deseixin de vosaltres, que sou de la lliga contra el vescomte. Fixeu que ja parlem d'una lliga contra un noble, eh? Per tant, és un grup gran de bandolers, no estem parlant d'una persona sola, com en el cas anterior. De la lliga contra el vescomte i de vostres valedors, mossos i pastors, i de tots els que faran feina per vosaltres. Quan els mossos i pastors i feines vostres fem, però quan vosaltres anem directament al que ens interessa, que passat 5 dies, veieu que una altra vegada són els 5 dies, no es tingueu per desenemics mortals, que de ningú dany vos passam, si han tinguts no hi siam, segons els anys i constitucions de Catalunya. Fixeu que s'emparen amb la llei, eh? O sigui, el dany que us feu a partir d'aquesta data, nosaltres no en tindrem cap culpa, perquè ho fem tal com marca la legislació, els anys i les constitucions de Catalunya. Així mateix, és un detall que també és important per veure després el nivell de violència que hi ha, així mateix no es deseixin d'en Andreu de l'As, i si trobam sa mare, ni sa germana, la Clara, en lo terme ni lloc de l'As, ni de l'As amunt envers Salvanya, los llevarem lo nas de la cara per amor dels llurs bons que es produeix. Són simplement exemples. Després, els qui heu anat venint amb alguna de les xerrades que hem fet altres vegades, veieu que sanguinaris n'eren una estona llarga, són de les que tenien per aquí dalt, però veieu una mica quin és aquest procediment legal que cal seguir per desafiar amb algú. Com s'estén això? Sempre per aliances familiars. En aquest cas, trobem, per exemple, alguns dels involucrats en un d'aquests conflictes. Veieu els principals per la part de mossèn Cadell. I qui hi ha? Mossèn Joan Alcadell, senyor d'Arsega, aquell que hem vist abans. Mossèn Guillem Cadell, són germà, per tant, molt bé, ja són dos germans. Qui més hi ha? Don Sicard de Lordat, don Miquelot de Lordat, bastard, fills de don Joan de Lordat de Castellnou, per tant, dos germans més. Fills d'aquest Joan de Lordat, que això no ho diu aquí, però ho coneixem per altra documentació, però ho sàpiguen, és un dels testimonis del testament de Joan Alcadell, senyor del segle. Per tant, aquests aliances, aquests lligams familiars d'interessos, de veïnatge, són els que contribueixen d'una manera molt clara a estendre aquest fenomen. Aquest enfrontament que dèiem abans entre l'Enric i jo va molt més enllà, perquè implica tots els nostres parents, tots els nostres amics, o com deien abans, tots els nostres valedors, mossos i pastors. Per tant, totes les persones vinculades a cada un dels bancos. I això va creixent i es fa molt gran. Per afinitats, ho deien, per família, per amistat, per interessos, sigui perquè som veïns, perquè tenim uns mateixos interessos econòmics que ens interessa defensar, per enemics comuns, allò típic, eh? Els amics dels meus amics són els meus amics. I al revés, si l'Enric és enemic d'algú altre que hi ha a la sala, jo em faré amic d'aquella altra persona perquè tots dos anirem en contra de l'Enric. És una manera d'enfortir aquestes quadrilles. Generalment, a més a més, van en grups, no es tracta d'una persona sola, sinó de grans quadrilles que en alguns casos superen els centenars d'homes armats. I aquestes vendetes, aquestes venjances, aquestes represàlies, que són una part molt, podríem dir, molt primària d'aquesta justícia, l'ull per ull i dent per dent, la llei del talió, que és el codi de Moràvia a Babilònia, però que a data d'avui és vigent en alguns indrets. En el cas d'Albània, per exemple, el cànon és un codi de dret consuetudinari vigent, amb el qual es pot fer una revenja a una família o a una altra al mateix nivell proporcional amb el mal que s'ha exercit per part contrària. O, per exemple, segurament tots vostès ho veuen a les notícies sovint, quan hi ha algun enfrontament entre comunitats gitanes, que realment hi ha un veritable pànic de quina serà la revenja, de què pot passar
com a venjança d'un mal que s'hagi pogut produir. Per tant, són qüestions que d'alguna manera molt minoritària a data d'avui continuen vigents i en aquell moment són molt habituals. O amb altres fenòmens que segurament, potser al primer moment no hi pensem, però els antropòlegs són els que sempre ens fan adonar que són exactament el mateix. Les màfies, la camorra, és exactament el mateix. Són conflictes entre famílies, conflictes entre clans, per interessos, amb el qual les xarxes i les solidaritats són una peça fonamental per entendre què és el que està passant. Per tant, l'antropòlegisme del segle XVI a vegades no ens queda del tot tan lluny com podríem pensar. Quatre coses sobre els bandolers que crec que són interessants de tenir en compte. Els bandolers no són pobres ni pretenen ser-ho, al contrari. Per exemple, el que havia tirat a dir el senyor Veguer era un escuder, que anava vestit de grana o vermell, i aquest és un bandoler famós. Anava vestit de color vermell, no anava vestit de camuflatge per amagar-se que no ho diguessin, al contrari. Ell era bandoler i orgullós de ser. Ells van amb robes de luxe, amb armes de luxe, amb moltes armes, a més a més. Realment, un bandoler d'aquell moment el que no pretén en cap cas és la simple supervivència, és una manera de guanyar diners d'una manera fàcil i ràpida i de portar una bona vida d'ostentació sabent que es pot acabar a qualsevol moment, però que mentre duri no, anem tirant llarg. Com deia, amb armes abundants, amb grans quadrilles, que a vegades s'ha plantejat com un complement econòmic i que a vegades algunes de les declaracions judicials que ja d'aquells anys ens ho informen, però que té un punt pervers. Molt sovint alguns dels bandolers que trobem en judicis ho diuen, no, no, jo vaig vincular amb una quadrilla per guanyar uns diners, un temps i després marxar. Clar, quan hi era a dins i s'havien creat tota aquesta sèrie de lligams i de vincles, era difícil marxar de dins una d'aquestes quadrilles. Per tant, molt sovint s'acaba convertint en un sistema de vida que fa realment trontollar tot l'equilibri institucional, polític, militar, social i econòmic del país. Pensin que realment els arxius de les institucions de govern d'aquells anys estan plagats de cites al bandolerisme. Les instruccions, per exemple, que escriu l'emperador Carles, el gran emperador, de l'imperi on nunca se pon el sol, des de Brussel·les, molt sovint ens fa notar amb el que està passant a la Vall de Querol, amb el que està passant al Vescomtat de Castellbó i amb el problema gravíssim que representen els bandolers pel dia a dia del país. Per tant, no és un tema menor. Com dèiem, aquests bandolers sovint estan protegits per la noblesa. Qui és aquesta noblesa? Qui són aquests senyors bandolers? Aquí veiem una altra vegada Joan de Cadell, aquest senyor d'Arcegue, la seva signatura. Com dèiem, una mica el genearca, podríem dir, dels cadells. Què passa amb aquesta petita noblesa? En aquest moment de canvis que hem vist, en el que estan canviant moltes coses i moltes dinàmiques que s'havien produït durant segles, deixen de ser vigents. No entrarem a teoritzar molt sobre el tema, però alguna vegada s'ha plantejat si realment tenen una crisi econòmica després de la sentència capital de Guadalupe, que també segurament no veia tonte parlant ara, si realment el que tenen és un descens de renda, un descens d'ingressos i per tant no tenen la capacitat adquisitiva que tenien abans i per tant vincular o protegir aquestes quadrilles de bandolers és una manera d'obtenir uns ingressos extres, dit així molt planament. També amb una urbanització de la noblesa, una noblesa rural que en un determinat moment marxa i que d'alguna manera deixa molta part del país, tota la part rural, sense, podríem dir, quadres dirigents. La noblesa d'alguna manera estructura a nivell polític, a nivell militar, a nivell fins i tot a vegades moral a la societat i per tant tenim una noblesa que està marxant, noblesa que el món rural cada vegada és més, té menys presència. A més, amb l'allunyament de la cort, en aquell moment en què a partir de la monarquia dels Reis Catòlics la cort es desplaça a Castella, poc després la cort està plena de persones vingudes de Flandes a l'època de l'emperador Carles, per tant, molta gent que, membres de la noblesa, havien participat a la cort o havien accedit a la cort i per tant podien tenir influència a la cort, en aquell moment deixen de tenir-la perquè la cort està molt més lluny i perquè a més l'ocupen unes altres persones. I no només la cort, sinó també els càrrecs reials, els càrrecs reials que cada vegada menys els ocupen aquesta noblesa catalana, sinó cada vegada més nobles de fora, que per tant són una font també d'ingressos, de càrrecs remunerats als que aquesta noblesa podia accedir i ara no pot accedir. Per tant, veu tota una sèrie de problemes perquè la petita noblesa es
troba en aquesta situació, veu que més o menys li volen enderrocar els castells perquè el rei vol fer fortaleses importants a la frontera, i que realment totes aquelles quotes de poder que havien tingut sempre les deixen de tenir. Com ho farem? Aquí segurament hem d'entrar a parlar dels bandolers i els fautors. Els fautors són els protectors dels bandolers. I molt sovint, o amb el 95% dels casos, es tracta d'aquesta petita noblesa. La petita noblesa a vegades participa directament a les quadrilles, però molt sovint el que fa simplement és emparar, ajudar, protegir les quadrilles de bandolers. La petita noblesa té poder encara, té castells, té influència, té per tant capacitat d'ajudar d'alguna manera amb infraestructura, en podríem dir, a aquestes quadrilles. Tinguem en compte aquesta qüestió etimològica, de manera, bandoler ve de bando. Bandoler no és un simple delinqüent, és una persona de bando, és una persona de parcialitat, una persona d'una facció. Per tant, va en grup i està a favor d'uns i en contra d'uns altres. Això no vol dir que defensi interessos polítics diferents ni res del que molt sovint s'ha dit. Això és una visió molt romàntica del segle XIX, alguna vegada s'havia dit els uns defensen el rei, els altres defensen les institucions de la terra, els uns defensen els senyors, els altres defensen la població. No, s'ha demostrat claríssimament que a totes les quantitats hi ha de tot i que, per tant, aquest posicionament no és ni polític ni ideològic, és simplement de defensar els meus en contra dels altres, independentment de qui sigui. Aquests fautors és una protecció necessària, encara que els particulars boscos deixaran que puguem tenir a cada comarca puguin oferir una protecció als bandolers, tenir un castell i tenir un senyor és molt diferent. Hi ha una cita d'un memorial d'aquella època que és extraordinària, perquè amb una frase resumeix exactament què és el que està passant. Ens diu, no hubiera bandoleros si no los criaran caballeros. Tant sense la protecció dels nobles, difícilment el bandolerisme hauria pogut arribar al nivell al que havia arribat. I bé, nobles que són membres d'institucions civils, d'institucions eclesiàstiques, molt sovint jutges de la Reial Audiència. Per tant, els jutges, que seria el Tribunal Superior de Justícia, els encarregats de jutjar els bandolers, molt sovint estan vinculats a ells mateixos, a les bandolositats. Tenen aquests petits exèrcits privats, que a vegades no ho són tant, i com deia, en aquests moments de canvis i aquests moments de pèrdua d'influència i de poder de la noblesa, sovint és l'única manera de tenir força de poder imposar els criteris i les decisions que interessin a les famílies nobles. A partir d'aquí, anem a mirar realment què és això dels nyerros i cadells. Són dos d'aquestes faccions, dos d'aquests grans grups de bandolers, són els més cèlebres, en diferència, i d'alguna manera tenen un origen mitològic, llegendari, del qual no n'hem de fer massa cas, però ja que avui en parlem, segurament és imprescindible que ho citem. Hi ha una llegenda sobre l'origen dels noms de nyerros i cadells. Cadells, evidentment, fa referència als cadells d'un gos. I nyerro és un terme que s'utilitza molt poc a la data d'avui, però que refereix als porcs. Per tant, nyerros i cadells d'alguna manera no deixarien de ser aquests porcs i cadells i gossos. Com que segurament és millor que ens ho expliqui algú de finals del segle XIX que no pas jo, també, us llegiré l'explicació de la llegenda de l'origen dels noms que va escriure Pau Montellà i Sinespleda el 1885 amb una obra de teatre divertidíssima i molt recomanable que es diu precisament La Torre dels Cadells, que és una llegenda melodramàtica en tres jornades, en la qual comença a la introducció explicant el motiu del melodrama i ens explica què diu la llegenda sobre aquests noms, d'on ve això dels nyerros i cadells. I ens diu això, ens parla, en aquest cas, de la Torre de Cadell, després la veurem, on hi havia la senyora del Baró, i amb el qual va aparèixer una dona que demanava caritat. I els hi llegeixo literalment. Un jorn se presentà a la torre una dona pobra, carfida de criatures, demanant caritat. Sortí la baronessa, que estava encinta, i en lloc de fer-li caritat i aconsolar-la, l'apostrofà per haver posat tants infeliços al món. La pobra s'indignà, la maleí i li desitjà tantes criatures com a una bossa cadells. Vingué el dia del part i parí 7 criatures, donant-se la casualitat de trobar-se sola en la casa amb una criada de confiança, pues son marit havia sortit a caçar, i los demés eren els treballs del camp. Encarregà la criada que fiqués les dites criatures dins d'un cistell tapades amb roba, i simulant anar a rentar, les anés a tirar al cec. Se'n reservà ella, no obstant, una.
La criada se n'anava a complir ses ordres, però el sorprengué lo marit, el baró, que tornava de la caça. Interrogada i descoberta per sa confusió i los plors de les criatures, sapigué el que passava, pues tot ho confessava còmplice. I encarregant a la criada que tornés a la casa i digués a sa mestressa que havia ja complert ses ordres, buscà lo marit, Dides, i feu criar secretament les criatures. Al cap d'alguns anys, se celebrava una festa en la torre del baró, vestir els 6 infants iguals al que tenia a casa seva. Los arreglà en una cambra separada i tot cert, assentats una a una taula, los hi feu servir lo dinar. Acabat lo festí celebrat per lo baró, digué que volia donar una sorpresa a sa esposa, imagineu la sorpresa, i cridant a tots los convidats, la agafà per la mà i obrint la porta on estaven los veïns, los hi mostrà i li preguntà a quin estimava més. Ella respongué que a tots, perquè tots eren fills seus. Li agafà un fort treball i caigué morta. Bé, aquesta és la llegenda dels cadells. Poden imaginar que la llegenda dels nyarros és exactament el mateix amb una senyora que demana caritat, la baronessa no li vol donar i li diu que tingués tants fills com una truja tindria porcells. No és exactament el mateix cas. Una altra versió ens diu que al final, potser una mica més sanguinària, no és que la pobra baronessa es mori de l'espant, sinó que és l'home que la fa penjar a la torre del castell. En tot cas, com es poden imaginar, llegint sempre hi ha una colla de versions. I són llegendes, sense més. Aquesta és la llegenda que s'havia fet córrer durant molt temps. I realment el que hem de tenir en compte per entendre aquestes denominacions de nyarros i cadells, en el cas dels cadells ja ho hem vist, és l'oposició entre dues famílies nobles d'aquestes que hem vist al segle XVI, que són els Banyuls, senyors de Nyer, que és la imatge que veuen a l'esquerra, i els Cadell, senyors d'Arsèguel, amb un enfrontament que es perllonga durant dècades, molt complex, i que segurament avui no val la pena que expliquem, sinó que es tracta que entenguem una mica aquestes dinàmiques i què és el que passa realment. Per tant, els Cadells tindrien el nom de la família Cadell i els Nyerros tindrien el nom no de la família, que és la família Banyuls, sinó del lloc d'on són senyors del castell i poble de Nyer. Si anem a Nyer, a data d'avui trobarem un castell senyorial reconvertit, no sé ben bé si en residència geriàtrica, és una cosa molt, molt curiosa. A part, és un poble molt bo, hi ha unes quantes cases i un castell extraordinari, molt refet al segle XIX. I més amunt trobarem el castell de la Roca de Nyer, un castell medieval, a l'origen una mica de la baronia. A més, si entrem a dins de l'església de Nyer, veurem la poca cosa que quede, almenys una església romànica, però veieu que hi ha aquesta placa en la qual ens diu que dins de la cripta hi ha la tomba dels Banyuls Montferrer, són els Banyuls senyors de Nyer. Curiosament, tot i que els escuts de l'època ens apareixen aquest cadell de gos en el cas dels cadells i aquest porc en el cas dels nyarros, l'escut dels Banyuls no hi és, aquest porc. És una qüestió que es va agafar posteriorment, tot i que ja a l'època, com a emblema, un emblema de la bandositat, però no pas de la família. També un memorial de l'època ens ho diu molt clar. No se contenten con el nombre, sinó que també se honran de la insígnia, que és un perro per a los cadells, dibujado y bordado en la xarpa on porten els pedrenyals i les armes, i per a los nyerros, un lechoncillo de que hacen ostentación. Per tant, en aquest cas, no és ni l'escut de la família Banyuls ni l'escut del poble de Nyer, però sí és l'emblema que utilitza la bandositat dels nyerros. En el cas dels cadells és diferent. Veiem aquest exemple, que és una mica polèmic, perquè, tot i que aquesta oposició sembla molt clar, que apareix al segle XVI, després veuran que no vull avançar dades i no els voldria decebre, però veuran que l'origen dels noms encara és poc clar a data d'avui i falta fer recerca encara per poder-ho acabar de concretar. En algun cas, alguns historiadors del segle XIX, com mossèn Parassols o com el Celestino Barallat, havien estat debatent quin era l'origen d'aquests noms. Aquestes dues imatges que veuen, aquests escuts on sí que hi ha un cadell, són de Sant Joan de les Abadesses, on hi ha un mas encara avui que és la Serra del Cadell. Sí, realment, hi ha membres de la família Cadell a aquell entorn, però sembla que no tenen una vinculació directa amb les bandositats que ens interessa estudiar. Pensin que al segle XIV la família Cadell, que originàriament els trobem documentats a Puigcerdà, s'estenen en diferents branques. A Puigcerdà, a Prullans, a Arsèguel, a Sant Joan de les Abadesses, a Espirà de Conflent... Per tant, s'estenen en diferents seccions, podríem dir, sense una relació molt directa entre elles, més enllà d'aquest parentiu llunyà. Sí que, si anem a mirar què passa a Puigcerdà, si avui van al Museu d'Art de Catalunya, s'hi conserva la làpida de la Margarida de Cadell,
membres il·lustres de la família Carrell procedent de Santa Maria de Puigcerdà, on hi ha, sí, l'escut de la família, aquest cadell de gos dins de l'escut. Per tant, els cadells sí que tenen un gos dibuixat a l'escut, al contrari dels nòmuls de Nyer. I la Torre de Cadell que dèiem abans és aquesta casa que es troba a tocar de Bellver, i al fons poden veure bé des, si no ho ubicar, que encara la data d'avui manté el nom de la Torre de Cadell, com altres indrets. La Torre de Cadell és la més coneguda, però, per exemple, sobre d'Arança hi ha un punt que és encara l'Orri de Cadell, o sobre d'Aristòtel encara es conserva un lloc que és les Pletes de Cadell. Per tant, hi ha una certa memòria encara a nivell toponímic de la presència d'aquesta família i de la influència que exercita aquesta família a aquell moment. Per anar tancant el tema dels cadells, el que els deia abans, aquesta llegenda melodramàtica, que és una de les poques que segurament va contribuir a expandir una mica aquesta fama dels cadells i del nom dels cadells. Surten molt sovint nyerros i cadells, però molt poc sovint ens apareix a les històries de Catalunya, per exemple, quin és el seu origen. Si, sense anar més lluny, agafen l'última, podríem dir, història de Catalunya en voluntat global, publicada crec que és l'any 2004, dirigida per l'Albert Balcells, hi ha tot un capítol dedicat al bandolerisme i als nyerros i cadells, però en cap cas no es cita ni els cadells del Segell ni els banyols de Nyer, per exemple. És un tema molt recurrent. Així és com al principi hem començat parlant del Perot Rocaminarda i del Joan Serrallonga com a casos que fa 150 anys que es difonen d'una manera absolutament exhaustiva. En el cas dels Cadell és una qüestió molt més restringida i aquest cas crec que és significatiu perquè és pràcticament l'únic. Malgrat això, tinguin en compte que la denominació s'expandeix d'una manera enorme, però també perquè la mobilitat de les quadrilles de bandolers és extraordinària. A vegades, des del nostre punt de vista molt centrat en les carreteres i els automòbils, pensem que la gent quan anaven a peu o anaven a cavall es movien molt poc, i no és així, és el contrari. Per exemple, en aquest cas veuen alguns dels punts d'actuació de la família Cadell: Cubells, Lleida, Sidamon, Bellpuig de les Avellanes, Puigcerdà, Tortosa, Castellbó, Tarascó, Vilafranca de Conflent, després ho veurem sobre el mapa. Aquí intervenen directament els membres de la família Cadell o persones familiarment vinculades amb ells, en primer grau, diguem-ne. Pensin que aquesta divisió entre dos bàndols ja és molt freqüent en aquell moment, i el nom ja s'utilitza en aquell moment. Un altre memorial de l'època ens diu exactament això: entre estos caballeros y forajidos había dos bandos, es a saber, de ñarros y cadeles, y cada bando tenía parcialidades con estas cuadrillas, de manera que cada cabo seguía el bando que más gusto le daba. Andaba la cosa de estos bandos de manera que todos los días entre ellos había bregas y contrariedades, y se mataban unos a otros como si fueran moros y cristianos y como gente insujeta a su rey. Per tant, veuen allò que diem, que sempre són grups i sempre estan oposats entre ells. Aquesta expansió de les denominacions sembla que té un punt molt important, i torno a dir que no m'estendré més amb el tema, en aquest cas això és la vila de Graus, a la Revolta Aragonesa, amb un saqueig que es va produir a la Fira de Sant Miquel de Graus el 1587, el mes de setembre. En aquell moment, amb un problema polític importantíssim, que són les alteracions de la Ribagorça, per qual entrarem, es troben com a bandolers o com a mercenaris o com a exèrcits, en podríem dir, contractats o participant en aquestes alteracions, per una banda quadrilles vinculades als senyors d'Arsèguel, els Cadell, i per una altra banda quadrilles vinculades al Tomàs Banyuls, senyor de Nyer. Per tant, sembla que és un dels punts amb els quals aquesta denominació de Nyerros i Cadells pot començar a estendre's molt més enllà d'aquesta realitat més local entre el Veridà i el Conflent que es podia produir aquí. L'expansió que dèiem abans no és poca cosa. No estem parlant de 50 quilòmetres, estem parlant d'una influència molt, molt, molt gran. Resumint, es barregen moltes coses. El bandolerisme té aquesta vessant molt més vinculada a aquests xocs d'interessos entre parcialitats diferents, però s'hi barregen una delinqüència absolutament comuna. Quan trobem algú que ataqui una persona que passa per un camí, clar, ataqui aquella persona simplement per robar-la, l'ataqui perquè és del bàndol contrari, a vegades és molt difícil de determinar què passa. És realment complicadíssim i s'ha de fer una recerca molt, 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 molt precisa. I resumint també, un territori que no és secundari, el relleu és un motiu important, i la frontera també, perquè així com abans hem
parlant de les petites senyories, passar d'un poble a un altre amb un senyor diferent ens permet evadir la justícia, però aquí, i segurament no només al segle XVI, sinó fins no fa pas gaires anys, travessar una frontera estatal també ens permet evadir la justícia. Per tant, passar per la vall de Querol i travessar el Pimorent per anar cap a l'Arieja és una manera de fugir també d'aquesta persecució. Tenint en compte aquestes vies de comunicació, com dit, aquesta mobilitat de les quadrilles enorme, es mouen molt i coneixen molt bé els passos naturals, els colls i els llocs per on realment es poden escapar, i tenen aquesta xarxa de protectors enorme. Per anar tancant una mica el tema, hi ha un aspecte que és important. Què van fer les autoritats per fer front a aquesta situació? Com això es va acabar? Aquest és un altre cartell de desafiament, amb el qual al final de tot, les últimes tres línies, ho veuen, hi ha una frase que és molt maca. Al principi ens diu: còpia del cartell que es posa al portal de la Seu quan mossèn Cadell hi passava en gran quadrilla. I al final hi ha aquest verset que ens diu: tota Catalunya del gran al xic, tothom ho coneix i ningú hi proveeix. Tothom ho sap, però ningú sap com ho hem d'acabar arreglant això, perquè és molt complicat. Hi ha diverses solucions, solucions pacífiques, les treves. Aquí veuen, per exemple, aquest document que parla de les treves fetes entre Joanot Trebó, àlies de la Roca, Donzell i els homes de Castellbò d'una part, i Joanot Cadell d'Arsèguel, Donzell i altres de part altra. Ens explico una mica les diferents persones que intervenen en aquestes treves. Les treves era una potestat que tenia el virrei. El virrei és el representant del rei al Principat de Catalunya, seria la màxima autoritat del Principat quan el rei hi és, que és el 95% del temps. Per tant, és el qui té la màxima potestat judicial sobre el país. Quan hi ha un problema important d'ordre públic, el virrei pot imposar treves entre aquestes parts que estan enfrontades. Simplement perquè no és que estiguin enfrontades entre ells, sinó perquè no pot passar ningú pels camins, s'ataca els mercaders, s'acaba el comerç, per tant, no es paguen els drets de les fronteres perquè aquest comerç ja no passa per les fronteres. És un problema realment molt més gran. Per tant, aquí és quan el virrei intervé directament. Les treves funcionen fins a un cert punt, però hi ha altres solucions també. En aquest cas podem veure una altra solució que ens parla de l'expulsió dels bandolers, més a més diu que van cometent molts maleficis. Parlen de fer aquesta unió i concòrdia. Precisament per fer front a aquesta fragmentació del poder, a tota aquesta divisió de senyories, de diferents senyors que tenen poders en llocs diferents, molt sovint el que s'intenta són aquestes unions, són aliances, són tractats amb el qual es posen d'acord per conjuntament actuar contra aquests bandolers. Per tant, si totes aquelles famílies que hem vist abans, que eren senyores de llocs diferents, estan d'acord en perseguir conjuntament aquestes activitats, és molt més fàcil de fer això. Problema: si això hi està d'acord tothom, menys un, evidentment aquell un pot oferir refugi a qui vulgui, i no, la resta no tenen jurisdicció sobre els seus territoris. Per tant, és una solució que funciona poc o molt, tot i que a aquella època ho feien córrer molt. Ens deien, per exemple, de lladres i matadors, Catalunya estava plena, però en sentir la unió tots en buidava la terra. És molt relatiu això de que la buidessin, però en tot cas és una de les solucions que, si més no, s'intenta posar en marxa repetidament cada un cert temps. N'hi ha d'altres. Aquests viatges i l'endeixament són uns certs perdons, podríem dir, a canvi d'anar a servir l'exèrcit a l'estranger. Per exemple, aquesta disposició que ens diu que facin baixar i anar a les viles de Roses i Colliure, a Galceran Cadell i els de sa companyia, que van embarcar-se, fins a tenir-los embarcats a les galeres de Nàpols. Què s'aconsegueix d'aquesta manera? Pensin que és un moment amb el qual la monarquia hispànica té una quantitat de territoris extraordinaris. No només estem parlant d'Amèrica, sinó que estem parlant, per exemple, de les illes italianes, però també la Llombardia, però també Flandes, per tant, uns territoris extensíssims amb els quals hi ha guerres contínuament. D'alguna manera, aportant aquest perdó, el que es procura és treure's el problema de casa. Per tant, aquestes quadrilles de bandolers les enviem a lluitar a l'estranger, per tant, aquí estem tranquils, i per altra banda, disposem d'unes tropes absolutament entrenades per fer anar les armes i per atacar amb un enemic que en aquell cas ens interessa. Per tant, és aquest ús interessant, moralment qüestionable, però que segurament era molt pràctic a l'aquell moment. És una altra de les solucions que s'intenten. De Puigcerdà, amb la qual, si els hi sé llegir, per exemple, ens diuen... S'ha fet requesta per el magnífic, com atès en el present dia si ha estat comès un malefici per el senyor d'Enveig i altres seus companyons, tirant amb ballestes i molt nafrant, per tant, molt ferint,
mossèn Miquel Cadell d'Espatllà, i Miquel Olera de Pont. Aquells quasi morts de cops, de trets, llançades i punyalades i coltellades. Per tant, déu-n'hi-do. I el que es demana és, en les últimes línies, que volguessin declarar la sometent sobre el dit delicte posat. És una solució fàcil, és una solució barata, evidentment, perquè el sometent no cobre, per tant, el rei aquí ho té molt bé, però és una solució molt poc útil, perquè, com veuen, molts d'aquests bandolers són d'aquí, són parents dels propis membres del sometent. Per tant, si un home del sometent ha d'anar a perseguir una quadrilla de bandolers a la qual hi ha el seu germà, el seu cosí o el seu tiet, es poden imaginar que no es preocuparà de tenir molta punteria quan els hagi d'atacar. Per tant, és una solució poc útil. L'ús de l'exèrcit, aparentment útil i aparentment efectiva, però tenint en compte que en aquell moment, com acabem de veure, hi ha moltes guerres a l'estranger i per tant les necessitats de tropes són enormes i són molt diverses. A més, en un moment en el qual econòmicament la monarquia no passa el millor moment. I a més, els exèrcits tenen un moviment lent, coneixen poc el territori, per tant, és difícil fer front a aquests bandolers que quan han comès un atac, per dir alguna cosa, allà és, saben que tranquil·lament pujant per la vall de la Llosa, salten per la Portella Blanca i en un moment són a Querol, ho són a Merens, ho són a Andorra. I clar, un exèrcit que a més no estarà format per persones d'aquí, quan hagi arribat a Lles, els altres estaran ja on els interessi i l'exèrcit encara no sabrà per on ha de passar. Per tant, a banda d'això i a banda de la poca disponibilitat de recursos econòmics i de soldats, l'efectivitat de l'exèrcit era pràcticament nul·la. I finalment, una qüestió, quan s'aconseguia capturar un bandoler que és prou clar, que cal comentar gaire les imatges, no? Són les execucions fetes d'una manera absolutament exemplaritzant, amb una violència extrema, allò que se veig dir d'escarment públic. Vull dir, els que encara continueu bandolejant i continueu delinquint, veieu el que us pot passar quan les autoritats us veien. Per tant, els esquarteraments són el més normal del món, a més allò, el que surt a les pel·lícules que és real, agafar una persona, torturar-la, anar-li tallant parts, passejant-la amb un carro pels carrers de Barcelona, esquarterar-la i deixar cada quart amb un tros de camí diferent, això és feia, surt a la documentació i és freqüent. De fet, és una mica el que poden veure a la imatge de la dreta, bàsicament. El pobre de sota ja comença a estar una mica així de trossos. És una solució, evidentment, però només en els casos amb els que els podien capturar. Finalment, el bandolerisme és un final molt poc èpic, però es va acabar morint una mica per si sol, perquè moltes coses de les que l'havien afavorit van anar canviant. A partir dels mitjans del segle XVII, sobretot a partir de la Guerra dels Segadors, l'evolució econòmica i política del país és molt diferent. L'economia comença a recuperar, és una de les crisis que havia patit a l'edat mitjana, però també l'evolució política canvia. Aquesta centralització de la monarquia es va cada vegada materialitzant d'una manera més clara. Ho hem vist molt clar abans parlant del Tractat dels Pirineus. A més, cada vegada es militaritza més el territori. Aquestes tropes que abans eren molt escasses cada vegada són més presents, la frontera està cada vegada més controlada i finalment s'hi anessin molt més enllà. El decret de Nova Planta marca ja un marc jurídic absolutament diferent, amb el qual la monarquia i els representants de la monarquia al territori, els corregidors, els alcaldes majors, tenen ja un control molt més efectiu del territori. Per tant, el bandolerisme, tal com l'entenem en aquell moment, va desapareixent i va donant lloc, a vegades, a fenòmens diferents. I això és un tema que ha aixecat polèmica, però que s'ha plantejat. Els miquelets de la Guerra de Successió, o la guerrilla antifrancesa, o els carlins, o els maquis, al marge d'ideologies polítiques que hi poguessin haver, la seva vinculació o el seu funcionament com a tropes irregulars, molt sovint per persones d'extraccions socials humils, coneixedors del territori, amb una mobilitat enorme, que realment són molt difícils de perseguir per l'exèrcit perquè tenen aquesta capacitat de moure's i molt sovint aquesta connivència, també aquesta protecció dels pobles, de la gent que viu en el territori, fa que tinguin a vegades comportaments molt similars, funcionaments, si més no, molt similars. Per tant, a vegades s'ha plantejat si realment no es tracta simplement d'un fenomen que es va transformant i va canviant i evidentment es va adaptant als diferents contextos socials, polítics, econòmics de cada època. Per anar acabant, simplement una cosa que crec que és important. Hi ha Rosi Cadells, evidentment són els noms que tenen més difusió i que tenen més reconeixement, però són uns renoms com uns altres. Hi ha Rosi Cadells, com podem parlar de Cadells i Guilles, la família Guilla
sovint persones que no hi tenen cap vinculació familiar acaben dient-se ells mateixos nyarros bocadells. Fins al punt que hem vist que realment tot el país, i des de fora, des de Castella, ho plantegen directament, ho diuen, el país està dividit entre nyarros i cadells. No perquè siguin membres de la família Cadell, ni seguidors de la família Banyuls de Nyer, sinó simplement perquè aquestes denominacions s'han anat estenent i moltes persones s'hi han vinculat d'alguna manera. Voldria acabar reivindicant encara aquella feina que segurament molts dels que estem per aquí a la sala, que som historiadors, diem sempre que falta molta recerca per fer, perquè molts d'aquests aspectes estan simplement apuntats. Pensin que això des d'aquells historiadors que hem comentat del segle XIX, com Víctor Balaguer, com mossèn Parassols, com Celestino Barallat, va estar molts anys sense treballar el tema. Als anys 60 Joan Reglà va realment donar un tom a l'estudi del gondolerisme. Als anys 90 va ser, en aquest cas, Xavier Torres, el qui va tornar a començar una mica l'estudi sobre aquesta època, i des de fa pocs anys s'estan tornant a celebrar unes jornades internacionals sobre gondolerisme, bàndols i territori, que ens porten molta informació nova, però continua calent molta feina per fer, precisament per allò que hem vist, perquè és molt complex. Cap cas és igual, res és blanc ni és negre. I tenim la sort que tenim la documentació per continuar fent aquesta feina. Tenim la mala sort que hi ha poca gent que se la miri. I voldria acabar amb aquest document, que és una cosa que sempre m'ha agradat molt. És aquest document, veiem, de data del 1899, i escrit per Francesc Carreras Candi, que ens diu, està col·locat en un lligall de documentació, i ens diu, processos de fets de bandolers, processos judicials, vol dir, per tant, declaracions, en el segle XVI, los quals convindrà posar-los separats dels demés per estudiar-los alguna ocasió, si Déu vol. Bé, Déu encara no deu haver volgut, perquè fa 120 anys i continua igual, com ho va dir ell, el 1899, però és una qüestió que crec que és important de reivindicar. Abans de començar parlàvem de la importància de la recerca, no només per la recerca en si, sinó no per erudició acadèmica, sinó també per ser conscients de quina és la realitat del nostre territori, quin és el nostre passat, i evidentment no obviem pas quina és la repercussió que això pot tenir a data d'avui amb l'autoestima nostra com a societat i evidentment amb la promoció turística que vulguem fer del nostre patrimoni i de la nostra història. Voldria acabar simplement amb aquesta reflexió. Falta molta recerca per fer. Tenim la sort de tenir uns arxius amb instal·lacions i professionals que es dediquen a conservar i a difondre aquesta documentació. Aprofitem-ho i segurament